La dieta vegana és aquella dieta en la que no s'inclouen cap aliment d'origen animal. S'ha vist que aquesta dieta, si està ben planificada, que és suficient i aporta tots els grups d'aliments, és apta per a totes les franges d'edat. Sí que s'ha de tenir en consideració que hauria de ser com qualsevol altra alimentació, basada en aliments frescos, baixa en sucres lliures i greixos saturats, sense consum d'alcohol o amb el mínim possible, ni tòxics, com ara el tabac, i pot aportar tots els nutrients i tot el que es necessita. La veritat és que hi ha alguns nutrients en els que s'ha de tenir una especial atenció, com ara, per exemple, la vitamina B12, que aquesta, si no es pren suplementació, pot haver-hi un dèficit d'aquesta vitamina, perquè aquesta vitamina només l'aconseguim d'aliments d'origen animal, com ara el peix, la carn, l'ou i els làctics. I després, alguns nutrients com el ferro, l'omega-3, s'ha d'estar alerta, però dintre d'una alimentació variada i amb tots els grups d'aliments que inclogui fruita, verdura, llegums, fruits secs, no hauria d'haver-hi cap problema. I que inclogui l'oli d'oliva. S'ha vist, com diu l'Acadèmia de Dietètica i Nutrició, que si es porta a terme una dieta basada en aliments d'origen vegetal, com en aquest cas la vegana, pot haver-hi una prevenció de les malalties no transmissibles, que són aquelles com la hipertensió, la diabetes, tipus 2, alguns tipus de càncer, en la que sí podem intervenir amb les nostres accions. Llavors la qüestió seria poder portar a terme una alimentació basada en aliments d'origen animal, com ara, per exemple, la dieta mediterrània, que és rica en verdura, fruita, oli d'oliva, llegums, fruits secs, completada amb petites porcions de làctics, peix, ou i carn. Llavors, això també podria servir per prevenir les malalties no transmissibles. Un exemple de dia d'alimentació completa, si parlem de dieta vegana, podria ser per esmorzar, fer una beguda vegetal enriquida en vitamina D i calci amb els més ingredients possibles, sense sucre afegit, i si se'l vol afegir cafè i tant, amb un pa integral de bona qualitat i, per exemple, hummus d'acompanyament, una fruita i un grapat de fruits secs amb ells mateix si tenim gana, per dinar un plat, ara per exemple aquí fa molta calor, una amanida amb tot variat d'hortalisses, mig àpat i mig àpat de llegum, podrien ser un empedrat de cigrons, per exemple, i de postres una fruita, si vols pot acompanyar amb un trosset de pa integral. Per berenar es podia fer una fruita i un iogurt vegetal de soja, per exemple, sense sucre afegit, i per sopar es podria fer un plat amb escalivada, arròs integral i tofu. Fruita de postres i, si ve de gust, fruita de temporada, i si ve de gust, un tros de pa integral. S'hauria de fer servir aigua per els àpats d'acompanyament i per beure sempre que tinguem set. Hauria de ser la nostra beguda de predilecció, l'aigua, i ara especialment amb la calor que fa. Llavors el que hauríem de tenir en consideració que el que s'hauria de fer és portar a terme una alimentació basada en aliments frescos, amb pocs processats, molt baixa en sucres lliures i greixos saturats, com deia abans, controlada i si pot ser sense consum d'alcohol i sense altre tòxic, que és el tabac, i es pot incloure animals a la nostra alimentació o no, això en funció del que vulguem, però la qüestió és que la freqüència de consum dintre d'una dieta mediterrània d'aliments d'origen animal també és curta. Per què? Perquè no s'haurien de superar les 4 vegades a la setmana de carn, màxim 2 de carn vermella, de 2 a 3 vegades peix i de 3 a 4 vegades a la setmana ou. Llavors, els aliments que haurien d'estar sempre a la nostra alimentació són els aliments d'origen vegetal. Això farà que cuidem la nostra salut, que cuidem del nostre planeta i que estiguem el més saludables possibles.